Jo crec que poques vegades s'executa un projecte seguint els objectius inicials, i aquesta vegada estic molt content precisament per això, perquè vàrem fer un espectacle que tingués més d'un actor amb escena, que és el que solia fer la nostra companyia, i era tenir molta companyia damunt l'escenari, bona companyia, però sobretot fer un espectacle que el poguéssim fer cada any, intentar que aquesta tradició que ens donava Herodes Rei de segles, poder-la mantenir. I en certa manera tornar a fer aquesta gira enguany ve d'això, sobretot que l'any passat va anar beníssim per tots els teatres allà on vàrem anar, i de tornar a fer una gira, tornar als temps de Nadal, tenir un espectacle per poder mostrar, i sobretot una cosa que jo crec que l'any passat un dels a prioris que teníem era comprovar si un test amb un origen molt antic tenia vigència, i jo crec que sí que vàrem trobar unes similituds en la realitat que feien que haguéssim encertat en el projecte. Per això jo crec que enguany es torna molt a posar a prova a veure si la realitat, més o menys la mateixa l'any passat, però si els canvis que hi ha hagut i si s'obren encara li trobam vigències noves. Si la gent que fa 3 cicles la veixen ara dirien no ha canviat gens, són igual de que som iguals. Era igual de vigent, ja ho era. Sí, és que més enllà de la història en si hi ha el dia a dia d'un poble, dels comportaments dels seus habitants, de veure qui comanda, qui decideix, qui reparteix, qui dona, qui s'amaga, qui agafa coses, qui se s'embutxaca. Vull dir, això, la gent dels pobles seus tenen suposada en aquestes coses. Les misèries de la humanitat són tan vigents en aquell temps com avui en dia, encara hi són.